Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. Vas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Al nostre concurs al Pica Lletres. Voleu aprendre ortografia d'una manera divertida? Doncs ho podeu fer aquí, en el nostre programa, i ho podeu fer amb els nostres concursants, que ara mateix us els presento. Per la dreta, aquí per aquest costat, tenim a l'Institut Égara de Terrassa, en el seu grup A, això vol dir que també vindrà un grup B, i estan representats per la Mònica, l'Andrea i la Júlia. Un aplaudiment per ells. I a l'altra banda tenim l'Institut Palau-Ausit de Ripollet, el grup B, ja vàrem tenir el grup A, i per tant avui representats per la Mary, la Júlia i el Cristian. Un aplaudiment per ells. Doncs fetes les presentacions i aquí també amb alguns articles dels nostres patrocinadors, recordeu Positivo i també el grup BAS i a més també el Museu de la Ciència i la Tècnica d'aquí de Terrassa, també com a patrocinadors d'aquest programa, nosaltres comencem i ho farem com sempre amb el nivell 1. Doncs vinga, comencem pel primer nivell. Recordeu que aquests estics que teniu aquí al davant són els que us donen el comodí en forma de vida i per tant teniu dret a equivocar-vos una vegada i no passa res, sí? Tenim aquests estics d'OK, representants aquí de la ciutat de Terrassa, ja sabeu que és un dels esports més coneguts i més treballats, més famosos, val? També a Terrassa i a tot el Vallès, eh? Doncs vinga, ja sabeu, 10 punts per paraula ben lletrejada en aquest primer nivell, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. I comencem per la Mònica. Mònica, la primera paraula que et llenço per tu és banya. Banya. B alta, A-N-Y-A. Incorrecte, has de dir el nom de les lletres en català. Aquesta lletra en català es diu I grega, no I griega. És que el nostre jurat fila molt prim. Aplaudiment per això, per ella. No passa res, Mònica, l'única cosa és que, mira, aquí acabes de perdre una vida, un comodí, i nosaltres continuem. Anem cap a l'altra banda, cap a la Mary, per la seva paraula, que és falcó. Falcó. F-A-L-C-O amb accent tancat. És correcte, Mary, molt bé. Andrea, la teva paraula. Germà. Germà. G-E-R-M-A amb accent obert. És correcte. Júlia, la teva paraula, ninot. Ninot, N-I-N-O-T. És correcte. Paraula per la Júlia, mamut. Mamut, M-A-M-U-T. Exacte. I per tancar aquest primer nivell, doncs, Cristian, paraula per tu, legal. Legal, L-E-G-A-L. Doncs primer nivell que acabem de passar amb un petit entrebanc amb la Mònica, que no passa res, la tenim aquí, i nosaltres avancem cap al segon nivell. Som-hi! Doncs segon nivell, ja sabeu, són paraules, màxim 8 lletres, 20 punts per paraula, ben lletrejada, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Mònica, vinga, ara sí, eh? Tranquil·la, respira. Paraula per tu, objectiu. Objectiu. O, B, alta, J, E, C-T-I-U. Molt bé, molt bé. Ja està, ja ha passat, ja ha passat. Vinga, 20 punts més que pugen al marcador. Anem cap a la Mary. Mary, la teva paraula d'aquest nivell 2 serà navalla. Navalla. N-A-V-A-L-L-A. És correcte, molt bé.
Andrea, la teva paraula, nivell 2, macarró. Macarró. M-A-C-A-R-R o amb accent tancat. Molt bé, Andrea. Vinga, que aquest segon nivell el portem fantàstic. Paraula per la Júlia. Timbal. Timbal. T-I-M-B-A-L. És correcte, molt bé, Júlia. Anem de Júlia a Júlia. Vinga, Júlia, també paraula per tu. Segell. Segell. C-E-G-E-L. Ai. Incorrecte. Has dit C, però aquesta paraula comença amb una S, no pas amb una C. Segell comença amb una S, i has dit C. No passa res. Només que has de tombar l'estic, això mateix, i continuem jugant. És molt fàcil. Vinga, Cristian, aplaudim-la, també s'ha equivocat. Cristian, l'última paraula del segon nivell. Ja veus que vas tancant els nivells, si ho veus. Doncs vinga, la teva paraula serà pacífic. Pacífic. P-A-C-I amb accent. F-I-C. És correcte, molt bé. Doncs pacíficament, amb la paraula pacífic, pacíficament, anem caminant cap a la següent prova, que és l'embarbussament. Ja sabeu que aquesta prova es tracta que hi ha per una banda i per l'altra dos embarbussaments, primer en aquesta banda, després en aquesta banda, embarbussaments que valen, si es diuen correctament, si no ens embarbussem, 25 punts. Ara us donaré el targetó, el primer que fareu quan el mireu és decidir quina de les tres farà la lectura. D'acord? Doncs comencem per l'Institut Égara, aquest és l'embarbussament. Us el mireu amb carinyo, amb tranquil·litat. Vinga, qui de les tres llegirà? L'Andrea, veig. Tu, Andrea? Doncs escolta, quan vulguis. Una exploradora ploraire, ploranera i ploràmiques, ploramiqueja. Pobra exploradora, ploranera i ploradora. Aviam què diu el jurat. És correcte. Molt bé, Fantàstic, Andrea. Doncs 25 punts que tenim a l'Institut Égara, ens anem cap a l'altra banda, el mateix procediment, us dono l'embarbussament, us el mireu amb tranquil·litat, al grup B de l'Institut Palau-Ausit. Decidim qui dels tres llegeix, qui serà? Cristian, et veig que no. Vinga, qui? Seràs tu, Meri? Sí? Doncs quan vulguis. Quins pebrots? Un pebrotera és un camp de pebroterers i una pebrotera, una planta que fa pebrots verds, vermells i grocs. Aviam. Incorrecte, t'has embarbussat una mica, però sobretot has dit malament la paraula pebroteres, has dit pebroterers. Quins pebrots, si fos un verb. No passa res, no passa res. Deixarem aquí l'embarbussament. 25 punts que no pugen en aquest cas en el vostre marcador. No passa res, queda molt programa. Nosaltres caminem i ho fem cap al nivell 3. Som-hi. Doncs nivell 3, ja sabeu, 30 punts per lletra ben lletrejada, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Mònica, vinga, la teva paraula del nivell 3 és equipatge. Equipatge. E-Q-U-I-P-A-T-G-E. Molt bé. Meri, paraula per tu. Falsificar. Repeteix la paraula, abans de dir-ho. Falsificar. Falsificar. F-A-S-I... Incorrecte, entre la A i la S hi va una L que t'has menjat. Has dit falsificar, falsificar, sí? Aplaudiment, no passa res. Meri, exacte, tombem aquí el comodí, no passa res, continuem treballant, continuem jugant, i ara anem per l'Andrea. Andrea, la teva paraula d'aquest tercer nivell és cadernera. Cadernera. C-A-D-A... Incorrecte, la vocal que hi ha després de la D és una E, no pas una A. Val, no passa res, aplaudim, aplaudim, mentre ella està tombant també el seu comodí. Anem cap a la Júlia, anem cap a l'altra banda. La paraula, Júlia, per tu és gimnàstica. Gimnàstica. G-I-M-N-A amb accent obert, S-T-I-C-A. És correcte, molt bé, Júlia. Sí, sí, la Júlia és d'aquelles persones que va fent mica en mica concentrada i les va dient, va lletrejant correctament. Molt bé, Júlia, molt bé. Bona política de vida, aquesta. Anem cap a l'altra, Júlia. Vinga, i la teva paraula, Júlia, serà paciència. Paciència. P-A...
C, I, E amb accent obert, N, C, I, A. És correcte, Júlia, molt bé. I com acostuma a ser en aquest programa, el Cristian tanca nivell. Doncs vinga, Cristian, la paraula per tu, finestreta. Finestreta. F, I, N, E, S, T, R, E, T, A. És correcte, també. Doncs amb la paraula finestreta posem punt i final al tercer nivell i nosaltres avancem cap al barbarisme intrus. Ja sabeu que això del barbarisme intrus el que vol dir és que direm tres paraules llançades aquí perquè apareix la figura del polsador. Primer penseu quina de les tres paraules seria el barbarisme intrus. Una de les tres paraules no és correcta en català, val? I llavors, quan ho tingueu clar, premeu, el polsador s'encén el llum i donarem la resposta. D'acord? Això acumularà 25 punts, si és que l'encertem, i aquí també tenim l'opció de rebot. Si un grup no l'encerta, si un equip no l'encerta, ens anem cap a l'altre costat. Sí? Doncs les tres primeres paraules seran aquestes. Bombona, penalti, catarro. La Mary acaba de prémer el botó. Penalti. Tu dius penalti, no? Doncs aviam què diu el jurat. Has anat molt de pressa al botó. Ho tens clar, això? Sí. Val, com ho diries tu, penalti? Penal. Penal, tu diries penal. Aviam, aviam. És molt correcte. Anem a escoltar la correcció. Doncs efectivament, en català, de la pena màxima imposada a un equip de futbol o d'altres jocs de pilota per una falta comesa dins l'àrea de la seva porteria, en diem penal i no penalti. Molt bé, Mary, eh? Que jugues a futbol? Educació física estàs fent. Molt bé, t'has descarregat segur l'aplicació del Picalletres, eh? I has anat fent això. Molt bé. Doncs 25 punts que sumem aquí, en aquest grup, i el que farem ara és tornar a dir tres paraules, atenció, que és la segona ronda, sí? La segona tongada amb tres paraules noves, que són aquestes. Ataúd, bombona, catàstrofe. L'Andrea acaba de prémer el botó, em mira amb una cara de Joan Carles, ho sé segur, i em dius que és... Ataúd. Ataúd. Anem a comprovar-ho. És correcte, Andrea. 25 punts que pugen al marcador i escoltem la correcció. En català, de la caixa ordinàriament de fusta on es posa una persona defunta per portar-la a enterrar, en diem taüt i no ataüt. Molt bé, és molt, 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 molt correcte. Doncs arribat a aquest punt del tercer nivell, nosaltres, sumant els 25 punts d'aquest institut, el que volem és saber en quin punt exacte ens trobem en el marcador. Per tant, recompte de punts. El grup A de l'Institut Ègara de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara 170 punts. Aplaudim, 170 punts. Molt bé. I el grup B de l'Institut Palau Ausit de Ripollet n'ha aconseguit sumar 175. Molt bé, també aplaudiment. Doncs ja sabem els punts que portem, encara queda molt de programa i per tant molt de concurs. Estan tots els concursants en peu, això vol dir que continuen jugant, i ho fan a través del nivell 4. Ja sabeu que al nivell 4 tenim 40 punts per paraula ben lletrejada, 12 lletres com a màxim, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, ja veieu, una miqueta de tot. I recordeu, a més, que teniu la possibilitat de demanar-me ajuda, que jo us puc dir la definició de la paraula que us exposo. Doncs aquesta és la que t'exposo a tu, Mònica. La primera paraula del nivell 4 és botifarrada. Botifarrada. B, alta, U, T... Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una O, no pas una U. Perquè botifarrada ve de botifarra, sí? Doncs aplaudim-la, aplaudim-la. Joder. No passa res perquè ja havia perdut el comodí, però tenim una cadira magnífica aquí, còmoda, comodíssima, perquè puguis estar asseguda. Anem cap a la Mary. Atenció, la teva paraula del nivell 4, Mary, és creativitat. Ajuda. Vols ajuda? La creativitat és la capacitat de crear. Creativitat. Molt bé. C, R, E, T... Incorrecte, entre la E i la T hi va una A. Diu, no, no, ja ho he vist a venir, eh? No passa res, perquè tampoc tens la vida, tens la cadira, i mira, saluda la Mònica, que està allà també, hola. Molt bé, aplaudiment per ella.
Ens n'anem cap a l'Andrea. Andrea, paraula per tu. Ets bona en matemàtiques? Vinga, doncs paraula és multiplicació. Multiplicació. M, U, L, T, I, P, L, I, C, A, C, I, O amb accent tancat. És correcte. I crec que el límit del temps, eh? Quedaven 2 segons, només. I anaves a poc, però atenció també amb el rellotge que va passant. Júlia, la teva paraula, vinga. Perdona, és fallo meu. Etiquetatge. Ajuda. Etiquetatge. Vols ajuda? És l'acció d'etiquetar, de posar etiquetes. Etiquetatge. E, T, I, Q, U, E, T, A, T, J, E. Incorrecte, anaves molt bé, però la darrera consonant d'aquesta paraula és una G, no pas una J. Etiquetatge va amb G, no amb J, l'última. Aplaudiment, aplaudiment. Val? L'última, l'última. Recorda que t'has quedat sense la vida, però encara continues jugant, sí? Doncs vinga, anem cap a l'última d'aquí del grup de l'Institut Egara, amb aquesta paraula, que serà diapositiva. Diapositiva. D-I-A-P-O-S-S-I-T-V-A. Incorrecte, t'has mitjat una I entre la T i la B baixa. I aneu alerta quan no pronuncieu del tot bé una lletra en tornar-la a dir. Sí, sí, perquè sembla que digueu una altra lletra. Repetir-la no vol dir... Per nosaltres l'entenem com si fos una segona lletra. No passa res. Com estàs de comodins? On tens tampoc? Doncs tens una cadira, hauràs de seure. Gràcies, aplaudiment per ella. Andrea, et quedes tu aquí a defensar el teu institut, i seguim amb el Cristian amb la seva paraula, que és plàcidament. T'ajudo? Vale. Sí, doncs mira, plàcidament, de manera plàcida, en calma, en pau, que és com tu has de respondre i lletrejar. Plàcidament. Plàcidament. P, L, A amb accent obert, C, I, D, A, M, E, N, T. Molt bé, Cristian. Doncs plàcidament, continuem treballant, continuem jugant, i el que fem és que ens anem a la definició amagada. Doncs definició amagada, ja sabeu que aquí el que fem és que donarem 2 paraules, primer una, després l'altra, i amb cadascuna de la paraula 3 definicions, de les quals només una serà la correcta. Llavors, torna a sortir la figura del pulsador. No, perdó, aquí en aquest cas no hi ha pulsador, perquè jo el que faré és que aniré cap a primer aquest equip i després cap a l'altre, però tenim opció de rebot. És a dir, que si no l'encertessis, l'altre equip també podria fer-ho. Doncs anem cap a la vostra paraula. Us sembla? Doncs mira, la paraula per l'Institut Egara és sucamulla. L'havies escoltat, aquesta paraula? Sucamulla? No. No? No passa res. Perquè mira, sucamulla és un tipus de planta aquàtica, però també pot ser fet de sucapar galetes, etc., en un líquid, o també podria ser dona que es posa on no li demanen. Sucamulla, tipus de planta aquàtica, fet de sucapar galetes, etc., en un líquid, i l'opció C seria dona que es posa on no li demanen. Andrea, pensa-t'ho amb tu mateixa, fes una reflexió interior, val? Vosaltres també aneu pensant, perquè es pot equivocar. Pots repetir? Sí, ja t'ho repeteixo. Sucamulla, tipus de planta aquàtica, fet de sucapar galetes, etc., amb un líquid, o dona que es posa on no li demanen. Ara sí que m'hauràs de donar una resposta. Dona que es posa on no li demanen. Tu dius la C, dona que es posa on no li demanen, i el jurat diu que... Que no és correcta aquesta resposta. Doncs encara tenim l'opció de rebot, que ens dieu vosaltres. Ens quedaria el tipus de planta aquàtica o també el fet de sucapar galetes en un líquid. Cristian, Júlia... La B. Vosaltres dieu que és el fet de sucapar galetes en un líquid, sí? I el jurat conforma o no conforma amb això? És correcte. 25 punts que sumem en el vostre marcador. I ara farem al revés. Ens anem cap a vosaltres amb una paraula. Tu també has d'estar atenta, perquè es poden equivocar, amb les 3 opcions. La paraula que us dic és creïlla. Creïlla. No l'havíeu escoltat, no? Val, doncs una creïlla pot ser una patata, o també pot ser veritat,
¿vale? Una veritat. O també persones set ciències que creu saber-ho tot. Creïlla pot ser patata, una veritat, o persones set ciències que creu saber-ho tot. La Mary no pot participar, ja ho saps, eh? Ho sabies tu, ho sabries o no? Ho saps? Fantàstic. No te la pots ni mirar, ni ensumar te la pots. Vinga, Júlia, Christian, necessito una resposta. Patata, veritat o persones set ciències? Va, Christian, necessito una resposta perquè el temps passa i... Júlia. Dius, la C, dius, la C, no? Persones set ciències que creu saber-ho tot. Mary, és aquesta? Sí? Tu creus que sí? Aviam, comprovem. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Doncs, Andrea, et queda patata o veritat? Va, no em siguis patata i digue'm la veritat, va. Veritat. Tu dius veritat? I el jurat, veritat, és veritat? Doncs no, tampoc. En aquest cas, la resposta correcta és l'opció A. Creïlla és com diuen, com anomenen les patates a la zona del País Valencià. Doncs molt bé, no passa res perquè no acumulem 25 punts en cap dels... Però el que anem fent és que anem aprenent paraules noves pel nostre vocabulari. I nosaltres, d'aquesta manera, xino-xano, anem al nivell 5, l'últim, el difícil. Doncs nivell 5, ja sabeu que cada paraula ben lletrejada val 100 punts, acumula 100 punts a partir de 13 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons manlleus, cultismes, de tot. Bé? I també amb la possibilitat que em demaneu ajuda. D'acord? Vinga, comencem amb l'Andrea. Bé, comencem, seguim i acabem amb l'Andrea. Val? Si no t'equivoques, vés amb compte. La primera paraula d'aquest últim nivell serà barcelonisme. Ajuda. Doncs condició de barcelonista, que és el seguidor del Futbol Club Barcelona. B-A-R-C-E-L-O-N-I-S-M-E. Correcte, molt bé. 100 punts, eh? Has vist que aquest esforç de lletrejat ha costat 100 punts que, bum, ràpidament se'n van cap al teu casiller. Doncs ens anem cap a la Júlia. Júlia, paraula per tu del cinquè nivell, recepcionista. Recepcionista. Sí. R-E-C... E-P-C-I-O-N-I-S-T-E. Incorrecte, anaves molt bé, però la darrera vocal és una A, no pas una E. Recepcionista femení. Una recepcionista. Aplaudim, aplaudim. Vinga, no passa res, Júlia, anima't, anima't. Vinga. Andrea, segueixes tu defensant el pavelló de l'institut, eh? Vinga, doncs la paraula per tu, la segona que defenses, és desvinculació. Ajuda. Doncs desvinculació és l'acció de desvincular, de deixar de lligar amb un vincle moral o legal. Desvinculació. D-E-S-V-I-N-C-U-L-A-C-I-O, amb accent tancat. És correcte, molt bé, eh? Tornes a acumular 100 punts més en el marcador del teu equip i ens anem cap al Christian. Vinga, atenció, Christian, que et llenço la paraula que serà acatalanaríem. Ajuda. Te la repeteixo? Acatalanaríem. I vols ajuda, no? Entenc? És condicional, nosaltres adquiriríem característiques, costums catalans. Pots repetir-la? Te la repeteixo, sí. Acatalanaríem. L'has de repetir tu primer, eh? Acatalanaríem. Acatalanaríem. Molt bé. A-C-A-T-A-L-A-N-A-R-I-E. No. Aviam el jurat si diu que ha entrat, perquè crec que l'has lletrejat bé. El que falta saber... Aviam, estem veient si realment quan has dit la M està dins o fora del temps. Aguantem una mica, aviam, ho estan veient el jurat, està revisant. És correcte! Ha anat això molt just, sobre la botzina, ha estat a punt de quedar-se fora. Christian, molt bé, felicitats, 100 punts pel teu marcador. Andrea, paraula per tu. Neutralitzable. Ajuda.
Doncs que pot ser neutralitzat, que se li poden destruir els efectes contraposant-hi una força, una acció, etc. Neutralitzable. NEUTRALITZABLE. És correcte, Andrea. Andrea, que has aconseguit els 300 punts que podies, perquè has fet les tres paraules d'aquest cinquè nivell. Cristian, aviam si tu també sumes 100 punts més per al vostre equip. Doncs mira, la paraula que et llenço, la última per tant del programa, serà compareixença. Compareixença. Ajuda. Acte de compareixer en justícia davant de notari, en un parlament, etc. Compareixença. Compareixença. CompareixenciA. Incorrecte, aquesta C és trencada i després no hi va una I, sinó una A. Compareixença. Molt bé, bé, aplaudiu, aplaudiu, eh? No passa res, no ha sumat 100 punts. Convido la Mònica i a la Júlia que s'atensin a la taula, també a la Mary i a la Júlia que vinguin cap aquí, perquè el que volem és que des del jurat ens diguin, facin el recompte definitiu de com ha anat el programa d'avui per als dos instituts. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup A de l'Institut Ègara de Terrassa ha aconseguit sumar 510 punts. Molt bé, aplaudim, aplaudim. 510 punts. I el grup B de l'Institut Palau Ausit de Ripollet n'ha aconseguit sumar 340. També està molt bé. Està molt bé perquè això són les puntuacions del programa d'avui, però, jurat, volem saber aquestes puntuacions en el nostre Pica Ranking, com se situen? Doncs després d'aquest programa, el nostre Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup B de l'Institut Palau Ausit de Ripollet amb 340 punts. En tercera posició, l'Institut Investigador Blanxart de Terrassa amb 345 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet amb 375 punts. I en primera posició, el grup A de l'Institut Ègara de Terrassa amb 510 punts. Molt bé, molt bé. Molt bé, però doncs ja tenim, avui ja tenim les puntuacions, ja estan situats en el Pica Ranking i nosaltres només ens quedarà acomiadar a la Mònica, a l'Andrea, a la Júlia, Institut Ègara Grup A, i també a la Mary, a la Júlia i al Cristian de l'Institut Palau Ausit del Grup B. També acomiadar a tots els que heu vingut a fer claca, els que esteu aquí, els professors que els heu acompanyat, i nosaltres sempre us recordem que el que cal és lletrejar molt el nostre idioma per parlar-ho cada vegada millor, cada vegada més correctament. Que vagi bé, ens veiem la propera setmana amb una altra opció del Pica Lletres. Adéu, que vagi bé. Bas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.